Doncs bon dia, ens trobem a Santa Cristina d'Aro, concretament en un dels punts on a partir de cada diumenge i de cares a l'estiu tallen l'accés directe a la C65, però qui ens ho explicarà millor és l'alcalde de Santa Cristina d'Aro, Josep Xifra. Bon dia. Hola, bon dia a tothom. Doncs és aquest, no? L'objectiu quin és? El motiu per qual ara cada diumenge es talla l'accés directe a la C65? Sí, l'objectiu és l'acord i la reivindicació que vàrem fer nosaltres amb el Servei Català de Trànsit perquè la gent que ve de la Costa Brava i retorna cap a casa no entri ni col·lapsi ni faci les cues per dins del poble. Més que la cua d'aquesta carretera central és tot el problema que teníem, que se'ns dispersaven per dintre del municipi, per les urbanitzacions i feia un caos insostenible. Clar, és unes mesures que ara mateix estaven en prova però que es faran oficials també a l'estiu. Sí, això està previst que es faci durant tots els diumenges d'estiu, els dies d'operació tornada i els dies que hi hagi previsió una gran afluència de cotxes que tornin cap a casa seva. Clar, el que cal recalcar és que no talleu el pas a aquelles persones que no siguin veïnes del municipi. Pot entrar tothom, el que passa que la C65, a l'altura del restaurant Belllloc, és només on tornen a desviar cap a l'inici, no? Sí, l'únic que hi ha tallat realment és aquesta incorporació des del municipi a la C65. Llavors, tant de la rodona del Xai, anomenada rodona dels Xais, com la del que ve del Remei, aquestes dues estan obertes, posa accés exclusiu per veïns i Santa Cristina tallat. És a dir, tothom queda advertit que pot entrar a Castell d'Aro, a Santa Cristina, a fer tot el que li convingui, a visitar gent, a comprar als restaurants, el que vulgui, però que sàpiga que es trobarà, si ho fa per la picaresca, es trobarà amb que després l'accés a la rodona del restaurant Belllloc, a l'accés a la incorporació del restaurant Belllloc, no podrà accedir. Tindrà que donar la volta per dintre de la variant i tornar a direcció a Platja d'Aro. I quin balanç en podeu fer d'aquests 2-3 dies, 2-3 diumenges, que ja s'han fet aquestes restriccions a l'altura del Belllloc? Una mica, quin balanç podeu fer? El balanç és l'objectiu que era que la gent de Santa Cristina, la majoria, estiguin contents i satisfets i és aquest. Llavors, i sobretot, la seguretat per a la ciutadania, que era el que més ens preocupava. I de cares a l'estiu ja també habilitareu, ja indicareu prèviament també com s'ha estat fent, que el pas aquest de la C65 al restaurant Belllloc estarà tancat i per tant la gent ja pot agafar directe l'autovia a la rotonda de l'inici, d'aquí de Santa Cristina d'Aro. Exacte, sí senyor, sí. I tota la gent que està de segona residència a Santa Cristina pot agafar la variant per la rodona de Can Palaí, que està a 400 metres d'aquí d'on ens trobem ara. Això sí, tothom que entri, i ho advertim, i donem gràcies a tots els mitjans de comunicació perquè pensem que s'ha fet molta difusió. Nosaltres també a les xarxes municipals s'hi ha fet i la gent que habitualment ve a la Costa Brava sap que per això es va fer la variant. O sigui, per treure el trànsit de dintre dels municipis. Doncs perfecte, Josep, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat tot el que comporta aquesta restricció al final de la carretera perquè la gent no pugui accedir a la C65. Molt bé, gràcies a vosaltres per atendre'ns. Doncs moltíssimes gràcies, ja heu sentit, Josep Xifra ha explicat tots els detalls de la carretera tallada que s'habilitarà els diumenges de cara a l'estiu a l'altura del restaurant Belllloc. Moltíssimes gràcies.